Aquesta banda ja existeix de fa temps, tot i que els veieu molt joves, van venir al Bluegrass Camp i van tocar aquest tema amb tant d'èxit que el festival no s'ha pogut resistir de convidar-nos. Llavors estem molt contents. Aquest tema que hem tocat és Hot Corn Cold Corn i és com un trencaclosques, que estava en llengües, no sé, però és impossible de pronunciar. I ara farem un tema, ja que hem pronunciat tant, farem un tema instrumental, és Lol You Clark.
estem ni en una escola junts i res d'això. Hem hagut d'organitzar uns assajos perquè ens feia molta il·lusió fer aquest grup i bueno, agrair la feina que han fet ells i les seves famílies. O sigui que un fort aplaudiment. Ara tocarem un tema que es diu Little Liza. Farem un tema que es diu We All Need More Kindness in This World. Hem fet una traducció al català. Bueno, el tema ve a dir que només tenim aquest món, encara que busquem uns altres per ara, només tenim aquest. Per tant, demanarem unes quantes coses per aquest nom, per aquest món, que espero que moltes es compleixin. Ja veureu. Yeah.
presento la banda. A la guitarra, Maribel. Al banjo, María. Al contrabaix, la Júlia. I als violins, el Pau. La Carla. L'Aurora. Bueno, i ara l'última petició que fa aquest jovent.